Hola, benvinguts i benvingudes un dia més aquí al meu canal. Avui us porto un vídeo que espero que us agradi. És del vídeo de com m'organitzo i res, és un vídeo bastant simple, només veureu la pantalla i em sentireu a mi parlant, però crec que us pot servir. A baix us deixo la plantilla de Notion que faig servir, així que res, comencem. Doncs comencem. L'aplicació que faig servir principalment es diu Notion, us la podeu descarregar, és totalment gratuïta, la pàgina web és aquesta, us deixo el link a baix. Evidentment, Notion no sap de la meva existència, tant de bo, però segur que li haureu vist amb un munt de gent. Però jo també vinc aquí a explicar-vos com la faig servir jo, perquè he agafat diverses plantilles i les he barrejat, tal. Si feu servir l'Evernote, us notifico que ho podeu canviar aquí. Per descarregar-te-la, veieu aquí que estan per iOS com per Android, per Mac i per Windows, i també es pot posar aquí al Google Chrome. Aquí teniu recursos, és totalment gratuïta l'aplicació. Jo faig servir aquest plan, el de 0 euros. Abans era limitat, però ho hem posat il·limitat, així que bien. I sincronita i tal, jo crec que no necessiteu més que aquest. Si voleu mirar més la web, ja us dic, us deixo baix. I aquest és el meu espai. A veure si carregui. Vale. Jo sí que ho tinc aquí al Google, però ho faig servir més a fora, a l'aplicació d'escriptori. Així que a l'aplicació d'escriptori. Bé, comencem. He creat un espai de mostra perquè així baix us puc deixar aquest espai de mostra i el podeu copiar al vostre Notion i així ja ho teniu fet. Tot i que llavors, quan el copieu, ho podeu modificar, ¿vale? Tot i que us recomano que ho creeu vosaltres, perquè llavors sí que és més estona, però t'ho fas més a la teva manera. Però bé, aquí no entrarem a com creeu i tal, perquè hi ha molts vídeos a YouTube i us faré una mica de guia amb aquesta plantilla, que si no ens quedarà un vídeo etern. Això es basa en 4 espais principals, ¿vale? A dalt de tot tenim les coses més importants, després objectius mensuals, la part més de journal i reflexions i random, aquí, pàgina random, pas a pas. El primer espai és inbox, és on guardo totes les coses random, però que no han d'estar a la categoria random. M'explico. Per exemple, jo vaig un fil al Twitter que després em vull llegir, doncs el deixo aquí. He de buscar alguna cosa que m'ha recomanat algú, ho deixo aquí. Algun vídeo de YouTube que vull mirar, ho deixo aquí, ¿vale? Això és bàsicament això. Llavors tu cliques aquí dins i tinc el link de feed de Twitter. Vale? Això és això, inbox. Bé, el següent apartat és, jo li he posat dineros. Aquí bàsicament, doncs, m'organitzo una mica les meves despeses, que realment són poques perquè l'únic que feia era anar a fer un cafè, una xocolata, i ara no es pot. Però igualment, aquí per organitzar-ho està bastant bé. Vosaltres, per exemple, podeu posar nom, repàs, dia 3 de l'11. Font, repàs. Gasto, quantitat, per exemple, 6. Entra o surt? Entra. Data, el dia 3 del 11. Vale? És això, bàsicament. Així de fàcil. El següent apartat és creació de contingut, vale? Aquí és molt simple. Jo tinc el meu calendari, evidentment ara està tot borrat perquè si no, sabríeu els vídeos que vindran. I aquí tenim un calendari i aquí jo tinc la llista dels vídeos que vull fer i ja està, bastant simple la veritat. Això si vosaltres no feu vídeos ni res semblant ho podeu borrar, ¿vale? Per borrar li dones aquí a delete i es borra. La següent categoria és fitness, que jo tinc aquí una taula amb les parts del podi, les parts del cos. Total, que per exemple si jo poso que ho he fet més recentment, no? Sistema, ja surt una estrelleta, vale?
Vale, sí, són 15 dies. Llavors, si fa 15 dies que no ho he fet, surt tatxat. I llavors sé pues, què puc fer. Aquí també hi ha un calendari per organitzar-t'ho pels dies i aquí us he deixat una galeria perquè us pugueu posar els vídeos que més us agrada o les rutines que us agraden fer, jo què sé, per a motivar-se una mica. Aquest d'estudi mood és el que faré l'últim perquè és el que té més contingut, així que primer fem l'altre i després passem a l'important. Després passem a aquest de novembre. Jo cada mes el faig diferent i bàsicament és una llista de coses que vull mirar, llibres que em vull llegir durant aquell mes. Normalment no ho aconsegueixo perquè l'únic que faig és estudiar i fer el mandra i no llegeixo llibres així com perquè sí, saps? Però ho estic intentant. L'altre apartat que tinc és journal. Aquí tenim una reflexió setmanal, aquí és la plantilla i llavors doncs poses el nom de la setmana i el toggle et permet, això es diu toggle, la fletxeta aquesta, et permet guardar-ho o tornar-ho a obrir. Tu copies la plantilla aquesta amb aquest, posaries setmana del 8 de novembre. I obriries el toggle, copiaries això, no? I ja tu aquí et posaries a respondre. Això, un moment de reflexió, és interessant. Vale, això ho borro i així ja està fet. Després tenim l'habit tracker, que també segueix aquest rotllo de reflexió i tal. Això ho podeu canviar el nom i ja està. Però bueno, aquí són les que intento seguir jo. Si li doneu aquí a new, a la fletxeta aquesta, a reflexió diària, la nova pàgina que creareu, per exemple, jo ara posaria 7 de novembre, marcaria i després m'aniria a fer això, la frase del dia, imatges que vull recordar d'aquell dia, el pensament del dia. Al matí ompliria això i al vespre això. I ja està, no és massa complicat. Després tenim aquest apartat de random, que jo us dono aquestes idees, però podeu posar pàgines, doncs això, random. Aquí, per exemple, jo tinc una wishlist, que són coses que m'agradaria comprar-me. Aquí, pel web clipper del Google Chrome, receptes vàries, està tot buit, però perquè vosaltres hi poseu el vostre. I screenshots, allò que fas una captura de pantalla per després tornar a mirar i les acabes borrant. Però si les deixes aquí, estan aquí guardades i les pots borrar del telèfon. Això és tot. Anem a l'important, a la xitxa, el que jo utilitzo per organitzar-me. És aquesta plantilla. Aquesta plantilla surt d'un vídeo del Ansoma, que us deixaré linkejat a baix, que us explicarà més bé, però jo l'he canviat una mica i per això també us ho explico. Bàsicament, aquí tinc totes les meves assignatures, a la plantilla us en sortiran menys, però bueno, així, de passo, sabeu les assignatures que faig. Quan entres en una assignatura, què et surt? Doncs, per exemple, si jo entro a Història, em sortirà aquí l'emoji aquest, ara no carregui això, em surten 3 apartats. Els apunts, vale? Punts. Si entres amb aquest, per exemple, em surt el document de Google Drive perquè encara no he acabat. Quan l'hagi acabat, faré així, posaré el PDF i posaré el PDF aquí. I ja està. I per posar Google Drive, doncs li doneu així, Google Drive, i podeu posar un document del vostre Google Drive. Passem al següent apartat. El següent apartat és feina, que jo tinc les tasques que he de fer, per exemple, història, no? Doncs seria anar tatxant, tal. Vale. I notes. Pues les notes que he anat traient. Això, aquests 3 apartats no heu d'estar entrant assignatura per assignatura, sinó que aquí baix, després de les assignatures, ho tenim tot. Per exemple, els apunts de... A veure si trobo... De la restauració borbònica també em surten aquí, perquè aquí em surten els de totes les assignatures. Tot el que jo poso aquí, amb aquesta taula i li poso l'etiqueta d'història, em sortirà a història. Tot el que posi amb l'etiqueta de grec em sortirà a l'assignatura de grec, perquè ho tinc configurat així. Com es configura?
Doncs, quan vosaltres li canvieu les assignatures, per exemple, a grec, anireu a grec, aquí, per exemple, tinc també les notes per lliuraments, anireu aquí, filter, i si la vostra classe es diu química en lloc de dir-se grec, doncs posareu química. I així, aquí només us sortiran de la taula anterior les coses de química. Espero haver-me explicat bé. Si no, ja us dic, l'Ansoma ho explica superbé el seu vídeo. Doncs això, tenim els apunts, les notes de... Jo tinc aquí notes primer trimestre, tinc les meves notes aquí posades, i l'estudio. El mateix amb les dos. Aneu a l'assignatura i si canvieu l'assignatura perquè aquestes no les teniu, filter i tal. Jo aquí tinc posat el filtre, a les tasques tinc posat el filtre de que si no està feta que surti, a la que jo li marco com a feta, desapareix. Vale? I sort per data d'entrega més propera. Les categories que tinc aquí. Això és bàsicament el que faig servir per organitzar-me. Tinc, primer, que em surti si està fet o no. Després, pues el nom de la tasca, no? El que he de fer. Posteriorment la classe, després el tipus de... si és un exercici, si és que tinc els apunts per a aquell examen, traduir, redacció, el que sigui. Aquí tinc la deadline, la data d'entrega, ¿vale? Aquesta columna és per si voleu enllaçar coses. I això, lo de prioritat. Us ho poso tot. Per borrar el filtre li doneu aquí remove. Vale, que així em sortirà. Vale, doncs per exemple això és tot el que tenia, no? El truco a l'almendruco, que us parlaré d'això en un pròxim vídeo, el mètode es diu GTD, Get Things Done, és el que faig servir jo, bàsicament. Llavors, si li dones aquí a Board View, et surten 3 columnes. Vale, pues haré que hi hagi més coses aquí. Vale. Per exemple, llavors jo el dissabte m'assec aquí i pots moure les coses de columna bastant fàcilment i jo crec que és una manera molt visual. De què depèn la prioritat? Doncs la prioritat que tinguis tu per fer-ho, bàsicament. La data d'entrega, si és molt llarg o molt curt, la teva llista de prioritats és una manera molt visual d'organitzar-la, d'acord? I jo, això, llavors, el que faig amb això és anar a notes del mòbil i posar-me a la to-do list, que és el que veieu normalment a Stories. I llavors ho tinc més compactat, no? Però aquí ho tinc tot. Jo quan em manen alguna cosa, ja ho apunto directament aquí i així ja està aquí apuntat. I per últim, tinc aquest calendari, que l'hem de donar aquí, que és la mateixa llista que de dalt, però en vista de calendari. I així, doncs, jo puc veure les dates d'entrega. D'una manera, això, més visual. I per acabar, tinc aquí la to-do list. Tu faries així, to-do. I tu pots fer les notes del mòbil o tu pots fer aquí mateix, no? Escrius una mica les 3 tasques del teu dia, no? I quan les tinguis fetes les pots deixar aquí a arxiu o les pots veure. Sense cap problema. Res, això és tot. Espero que us hagi agradat el vídeo i sobretot que us hagi servit. Recordeu que aquí baix teniu les meves xarxes socials i la plantilla de Notion i el vídeo de l'Ansoma. I res, ja està. Ens veiem a la propera. Adeu!